Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per ser aquí en un mes de juliol, que tothom està de vacances, però s'agraeix l'esforç de vindre amb aquestes dates. Una altra vegada més fem una xerrada amb en Coldo, que com que el tenim fitxat amb un contracte blindat, ja he perdut el compte de les vegades que ha fet una xerrada, i això de tindre'l aquí a prop doncs és un avantatge, i doncs s'agraeix que ens vingui aquí a treure de dubtes, perquè en tenim moltes des de fa molt de temps, i els fets no sembla que ajudin a resoldre'ls, aquests dubtes que tenim, i per això doncs està aquí. Llavors, el Consell Local de Reus, doncs, agraïm la vostra assistència i, evidentment, el Coldo per estar una vegada més aquí, i sense més li dono la paraula perquè ell ens explicarà. O sigui, la idea d'avui és parlar sobre el tema de l'amnistia, de totes les reaccions que hi ha hagut a la llei de l'amnistia per part de certs poders fàctics que entenen la llei d'altres maneres, i el Coldo ens donarà una mica de respostes sobre aquests dubtes que tenim tots. O sigui que moltes gràcies i endavant. Vale, gràcies. Gràcies per la invitació, gràcies per assistir, sobretot gent que ve de molt llum, vale? Això fa molta gràcia. Vale, començaré, molt poques vegades ho he fet, però al públic li faré una pregunta. Quant de la gent de vosaltres penseu que l'amnistia s'ha fet perquè el president Puigdemont torni a casa? Cap? Com has preguntat? Que l'amnistia, que s'hi pensa, que l'amnistia s'ha fet perquè el president Puigdemont torni a casa, perquè sigui ell amnistiat i pugui tornar a casa. Bueno, casa a... Serà en general, no només. Però això és una qüestió que s'ha plantejat en els mitjans de comunicació. Més aviat és perquè s'han vist obligats per altres poders. Vale. La qüestió és que això no és així. Vale? I intentaré explicar tota la situació. No només pel seu benefici, sinó el benefici general. Ara explicaré la qüestió. A veure, la llei d'amnistia no es pot entendre correctament si no se té el context de la llei d'amnistia. A veure, la llei d'amnistia és una imposició. Qui va fer aquesta imposició? El Consell d'Europa. El Consell d'Europa fa gairebé 2 anys va fer un dictamen polític en el qual, en aquest informe, va incluir Espanya en el mateix paràgraf que Turquia. En el mateix. Turquia-Espanya. I a Espanya li va dir que tenia que fer 3 coses. Els indults, l'amnistia i la resolució del conflicte català. Vale? Què és el Consell d'Europa? El Consell d'Europa és un organisme polític de tots els països de la Unió Europea que gairebé el que es tracta és que els països de l'est, les antigues repúbliques bàltiques, vale, estiguin forçades a ser més democràtiques per poder ser inclosos en la Unió Europea. Qui és realment el nucli dur del Consell d'Europa? Doncs és la Unió Europea i l'EFTA. L'EFTA és Islàndia, Noruega, Suïssa i Liechtenstein. És el segon grup, els que no estan, els democràtics que no estan dintre de la Unió Europea. A veure, què és el que passa aquí? De que quan el Consell d'Europa va fer aquest dictamen i va fer l'exigència, és una imposició, vale? el que està realment darrere és el Consell Europeu, la Unió Europea. És el nucli dur. Això normalment ho fa així, és a dir,
la Unió Europea no manda missatges directament, utilitza canals diplomàtics perquè si s'ha de retirar no quede mal. Vale. El Consell d'Europa és un organisme polític i el Consell d'Europa té un organisme jurídic, judicial, que és el Tribunal Europeu de Drets Humans. És l'eina, el Tribunal Europeu de Drets Humans és l'eina judicial del Consell d'Europa. És molt important entendre això. Per què? Perquè les causes de l'1 d'octubre estan en el Tribunal Europeu de Drets Humans. Això vol dir de que la Unió Europea indirectament l'estan dient a Pedro Sánchez que ha de resoldre un conflicte i si no resoldre troca a la porta del Tribunal Europeu de Drets Humans i hi ha una condena. Això és important. A Europa, a la Unió Europea, no li interessa que s'arribi a que el Tribunal Europeu de Drets Humans o el Tribunal de Justícia Europea resolguin el conflicte català. Està intentant de que es resolgui el conflicte abans que arribin les sentències. Perquè una vegada que hi ha sentències ja no hi ha qüestió enrere, ja no es pot tornar. O sigui, ja està la sentència i ja està. Aquí estem parlant d'un conflicte entre dues vies per a la independència. Una via és la via negociada, tothom sabem que la via negociada, i una altra és la via unilateral. Jo sempre he dit aquella frase de la via negociada és possible perquè la via unilateral és factible. La via unilateral és factible? Sí, i tant. Gairebé estem a punt d'acabar amb la via perquè la via unilateral sigui totalment efectiva. Aleshores, si això ocorreix aviat, la via negociada desapareix. No es poden donar... ara donarem un referèndum en les meves condicions. No, no. Si ja està clar que Catalunya, per la via unilateral, ja pot fer el referèndum. A veure, les coses com són. Vale. A veure, he dit que és una imposició. Una imposició, tu la pots acceptar o no? A veure, això de que el Consell d'Europa te digui, al Cili li ha dit que tens que acceptar l'amnistia. A veure, també li va dir, o sigui, el fet de que hi hagi una estabilitat al govern espanyol, és a dir, els vots de Junts i d'Esquerra per fer la investidura de Pedro Sánchez, això és una imposició del Consell d'Europa, la Unió Europea. O sigui, és un paquet. Però, clar, aquesta imposició tu dices, pots dir, no, doncs no m'interessa. Vale. La qüestió és de que, a veure, aquesta imposició té una eina coercitiva de cara a la independència de Catalunya bestial. Quina és aquesta eina en la qual l'exili ha estat forçat a acceptar aquesta imposició? La qüestió és de que una DUI, la DUI, necessita un reconeixement d'estats potents estrangers. I en la qüestió catalana solament ens pot reconèixer la independència mitjançant una DUI exclusivament la Unió Europea, cap altra potència internacional. Per què? A veure, recordem de que al començament de l'1 d'octubre en aquella full de ruta per a la independència es parlava de que qualsevol potència internacional, Regne Unit, Estats Units, Xina, Rússia, es podien donar el reconeixement. Això no és veritat. Mai ha sigut veritat.
solament és la Unió Europea. Per què? Perquè Catalunya és territori de la Unió Europea. I en aquest territori de la Unió Europea hi ha ciutadans de la Unió Europea. Ciutadans que poden ser independentistes, però ciutadans que no volen ser independentistes. De cara a la Unió Europea, són els seus ciutadans. Dintre d'aquest context, si tu fas la DUI, fas la... controles el territori i aconsegueixes inicialment proclamar la independència, que molta gent diu, s'ha de fer això, tal, tal, tal. Vale. Però al tanto de que si la Unió Europea no te recolza, no has fet res. Te pot bloquejar i si t'enfrentes a la Unió Europea, malament. Què serà de la independència si ens enfrentem a la Unió Europea? No a Espanya, a Espanya ja ho coneixem, però enfrentar-se directament a la Unió Europea. A veure, estats com Reino Unit o Estats Units, vale, mai reconeixeran una DUI d'un territori que pertanyeix a la Unió Europea. Mai. Per què? Perquè aleshores la Unió Europea pot contraatacar i dir pues, jo reconeixo la independència, el moviment independentista de Califòrnia, per exemple. No, és, no, no se ficarà i el Reino Unit con Escòcia. O sigui, descartat, hi haurà missatges, però efectivitat, ninguna. Si busquem un reconeixement de Rússia o de Xina, pues estem en el mateix escenari que Ucraïna, con el Donbass. La Unió Europea mai acceptarà de que... Bueno, i Rússia, els 10.000 soldats russos estan, van por ahí los tiros, eh? És a dir, a veure, algú va cometre una errada con aquesta història i en Espanya hi ha gent intel·ligent, esclar, i estan intentant aprofitar. Però fijaros, la qüestió aquesta dels 10.000 soldats russos, Espanya no pot fer res i està intentant que sigui la Unió Europea la que digui això és un delicte d'alta traïció contra la Unió Europea. A veure, no ens podem enfrontar a la Unió Europea de cap de les maneres. Perquè la Unió Europea accepte una DUI, no solament hace falta una legitimitat, l'1 d'octubre ens dona la legitimitat, sinó que es necessita legalitat. O sigui, una normativa... És que la Unió Europea funciona així. Funciona con legalitat, no con legitimitat. Aleshores, l'1 d'octubre no té legalitat. Té legitimitat, sí, ¿vale? Però no compleix una norma del dret europeu per a una secessió, aunque sigui interna. O sigui, és un terreny complicat. Aleshores, si a ti la Unió Europea t'exigeix acceptar una amnistia, l'exili què podia fer? Dir que no? A la mateixa gent que si vols la independència te l'ha d'acceptar, de donar-te l'aprovació, que és una aprovació que s'hauria de fer dintre del Consell Europeu per majoria qualificada. És a dir, hi hauria una discussió tècnica al més alt nivell del Consell Europeu en la qual hi hauria una votació dels 27 estats membres i la resolució, menys mal que no és per unanimitat, perquè Espanya podia bloquejar la resolució, és per majoria qualificada, però o sigui, estem forçats a acceptar les exigències de, si volem una efectivitat en la independència,
estem obligats a acceptar totes les exigències que ens reclama la Unió Europea. No hi ha més remei. Dit això, hi ha una qüestió. Faré un incís. Quan es parla de l'amnistia, s'està parlant de dos tipus d'amnistia diferents. Una qüestió és l'amnistia dels delictes de desordres públics, que correspon gairebé totes a ciutadans normals d'actes fora de l'1 d'octubre, post sentència, la huelga general, tsunami, Urquinaona... Això són desordres públics. I l'altre és l'amnistia dels polítics que van fer possible l'1 d'octubre. Això s'ha concentrat en dos delictes, el delicte de malversació i el delicte de desobediència. Al començament hi havia el delicte de rebel·lió, després va passar a sedició i després es va revisar si era desordres públics agreujats i van dir que no, i al final va quedar malversació i desobediència. Aquest és un grup i l'altre és el dels desordres públics de la gent del carrer, gent com nosaltres, que bueno, va protestar i va protestar violentament, bueno, una mica... Vale. No s'ha de mesclar les dues coses, perquè per la gent dels desordres públics l'amnistia sí que és un perdó. És veritat. Vale? Per aquesta gent el delicte es manté per els jutges i per Espanya, s'ha comès un delicte i per aquesta gent no entrarà a presó per una gràcia del govern espanyol mitjançant una llei. Però el delicte, els fets, continuen sent delictius. Això, mediàticament, s'està traslladant a l'altre grup, el del grup dels polítics que van fer possible l'1 d'octubre, la malversació. Vale? S'està dient de que Espanya se les està perdonant el delicte de malversació. Vale? Ara explicaré que... Bueno, aquest és l'incís i ara explicaré una qüestió. Ah, vale. Quan va arribar a Waterloo la exigència de que s'ha de negociar con Pedro Sánchez i que s'havia d'acceptar una llei d'amnistia, és clar, es van donar compte de que, a veure, això es podia interpretar com que és una rendició. A banda d'una qüestió tècnica, que és dir, si tu te rindeixes, si està la reparació de del greuge que te fan, el Tribunal Europeu de Drets Humans pot arxivar les causes de l'1 d'octubre i el Tribunal de Justícia de l'Unió Europea també. Aleshores, la via judicial de l'exili als tribunals europeus quedava estancada, i si després s'intentava fer una resolució del conflicte català con Espanya, l'exili, la via unilateral, es quedava dèbil. Com pots? Aquí qui guanyava en la negociació és Pedro Sánchez. I aleshores, en lloc de donar-nos la independència, o almenys un referèndum de lo que sigui, ens donarien el pacte fiscal. Sí. Vale. A veure, això va ser una qüestió de dir, què fem?
no fem, no obeïm, ens enfrontem a la Unió Europea, o ja renunciem a tot el guanyat en els tribunals europeus. Diu, oh, no pot ser. A veure, menys mal que a Waterloo hi ha un abogat que aquests reptes, aquestes quadratures del cercle, li agraden molt. L'agraden molt. Sap com d'una situació difícil fer una situació molt provechosa. Vale. I aquesta situació és la que intentaré explicar. A veure, el test que hi ha en la llei d'amnistia del delicte de malversació està redactat de tal manera, o sigui, en principi, tota la llei d'amnistia, vale? Jo he viscut professionalment una llei d'amnistia i tres reformes del Codi Penal. I m'ha tocat a mi treballar-los i saber... A veure, normalment, i després també m'ha tocat algun cas de gent que les afectava amnisties d'altres països i tinc una certa experiència en quant com es redacta una llei d'amnistia. Vale? I aquesta llei d'amnistia no correspon exactament a l'estructura de les conegudes. Les conegudes diuen la causa judicial tal, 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 queda amnistia, de punt. Aquí no s'ha fet això. Aquí el que s'ha fet és anar als fets. Als fets. Per què s'ha anat als fets i s'hi ha deixat que els jutges puguin interpretar els fets? Perquè realment, en el cas concret de la malversació, perquè el que queda per l'1 d'octubre, la malversació és l'únic delicte important que té pena de presó. La desobediència és una inhabilitació. Vale? Hem de tenir en compte de que des del començament de tot, de quan el govern va anar a l'exili, el que buscava és una segona oportunitat, aprendre de lo que no se va fer bé en octubre i tornar a fer un embat, tornar a aprendre dels errors i tornar a tornar-lo a fer. Vale? Aleshores, jo sempre he dit que, precisament, quan vaig escriure el jaque mate en quatre jugades, la tercera jugada, ja vaig dir, des del començament, de que s'hauria de fer un segon referèndum, que és la tercera jugada. La quarta és la d'avui. Ara estem en la segona, que és aconseguir que judicialment el que es va fer l'1 d'octubre no sigui delicte. És preparar, si no va ser delicte, perquè ho diu la justícia europea, això te dona carta blanca a la via unilateral per tornar-ho a fer sense els piolins, sense la repressió, però has de fer un segon referèndum, entre altres coses perquè és una exigència de la Unió Europea. És clar, no podem en contra, si és una exigència, ho hem de complir. Aleshores, què va fer Boye? Boye el que va fer és dir, pues, a veure, farem una llei d'amnistia en la qual s'impliqui els jutges. Que diguin els jutges la seva. En què sentit? Senyor jutge, aquí té la llei i diu que vostè ha d'interpretar els fets que vostè va ja interpretar quan va dictar la sentència. Els fets que vostè va revisar posteriorment amb la reforma del Codi Penal. Ara, vostè, una tercera vegada, ha d'analitzar jurídicament els fets de l'1 d'octubre.
i no pot dir que no, perquè és una llei orgànica en la qual està dient, està obligant a que vostè es pronunciï sobre els fets. Què es busca amb això? Es busca això de que el Tribunal Suprem en una resolució digui que la malversació que no va haver directament, o sigui, que digui que la malversació, la suposada malversació de caudals públics no van tindre benefici personal patrimonial pels polítics de l'1 d'octubre. Això és l'encaix perfecte de la nova reforma del Codi Penal espanyol de que no hi ha malversació sinó hi ha beneficis personals. O sigui, Boye va agafar la nova redacció del delicte de malversació i la va ficar d'aquesta manera dintre, perquè en la revisió de la sentència el Tribunal Suprem es va inventar aquesta qüestió de que havia benefici personal perquè havia un benefici polític. Vale? La diferència ara és que ha de ser material, diners, no un benefici insubstancial, ideològic, vale? Si el que ha de ser... Vale. El dilluns, el Tribunal Suprem va reafirmar la seva revisió, o sigui, no va canviar el seu criteri, es va reafirmar. Vale. Quan va sortir el dilluns aquesta sentència del Tribunal Suprem, jo vaig veure per les xarxes cares llargues, decepció, vale? I jo vaig fer un tuit que vaig ficar unes riades i ho vaig deixar així. Perquè jo en aquell moment, és que, a veure, l'ataque de risa me va donar, realment, professor, estava sol i ho podia fer, sin que me digués nadie, i estava, jo, han caigut en la trampa. Per què han caigut en la trampa? A veure, com que el que ha fet durant tots aquests anys el Sili no va de cara a ells, sinó va de cara als interessos de la independència del poble català, i és a través dels tribunals europeus, aquí hi ha un tema que és l'efectivitat de la resolució. Vale? Com explicaré això? Posaré un exemple. Algú haurà anat a un jutjat per reclamar un deute. Estàs a un banc, a un amic, a un familiar, a un empresari, vale? I tu vas al tribunal i guanyes el pleito. I normalment tots diu, ja he guanyat. Un jutge m'ha donat la raó. Aquests diners són meus. I tu penses que el dia següent aniràs al banc i estaran els diners allí. No. Una vegada guanyada la demanda, has d'iniciar tot un procediment perquè sigui efectiva aquesta resolució. Quanta gent s'ha trobat que torna al jutjat perquè hi hagi un expedient d'execució de sentència, pa, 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 i quan el jutge va buscar els calés d'aquesta persona, han desaparegut, no hi ha res. I tu te quedes, que has guanyat, que un jutge t'ha dit que tens raó, però t'has gastat els diners en abogats, temps, i t'has quedat sense res. Això passa sobretot amb els empresaris, que ho saben fer molt bé. Vale. Aquest exemple de
s'ha de traslladar als interessos de la independència de Catalunya dintre dels jutjats europeus. A veure, el Tribunal Europeu de Drets Humans, en la propera revisió de la sentència, perquè ara sí que hi ha llibertat, una cosa que ha fet el Tribunal Suprem és que, com ha dit que no és aplicable la llei d'amnistia, el Tribunal Europeu de Drets Humans té la via libre. Va fer la seva resolució, que la té preparada. Està en l'últim tràmit que és de resolució. A Madrid tothom té clar de que serà condemnada Espanya. Que la sentència de l'1 d'octubre serà revocada pel Tribunal Europeu de Drets Humans. Això, resolució d'un jutge dient que tens raó, aquests diners són teus. Però això s'ha de fer efectiu. El Tribunal Europeu de Drets Humans, si revoca la sentència de l'1 d'octubre, no hi ha una immediatesa. Entre altres coses, perquè el Tribunal Europeu de Drets Humans és un tribunal internacional que Espanya pot complir o no pot complir. Això és així. No sé si la gent se'n recorda de que el Tribunal Europeu de Drets Humans va condemnar a Rússia i la resposta de Rússia va ser sortir-se del Consell d'Europa. I ja no... Ja se va sortir. El Putin va dir, veieu el que està passant amb Israel, el Tribunal Penal Internacional va fer una sentència contra Netanyahu i Netanyahu ha dit, però si jo no soc un membre de la Corte Penal Internacional, en el seu territori, això és paper mullat. Va. És veritat que Espanya està dintre de la Unió Europea i no complir una sentència del Tribunal Europeu està molt malament. Però sols això, està molt malament. Hi haurà una multa de diners que Espanya la pot pagar i ja està. Perquè sigui realment efectiva, ho he dit diverses vegades, aquesta resolució o una pròpia, una resolució del Tribunal de Drets Humans, ha de ser passada al Tribunal de Justícia de la Unió Europea o el mateix Tribunal de Justícia de la Unió Europea en altre procediment, el del CIL, dicte la resolució. El Tribunal de Justícia de la Unió Europea ja és un tribunal d'un estat. La Unió Europea és un estat. I el seu tribunal... les seves disposicions són de compliment executiu dintre del propi Espanya. No pot incomplir-les. Les ha d'acatar. Aquesta és la diferència entre el Tribunal de Justícia i el Tribunal Europeu de Drets Humans. Vale. I després, sentència del Tribunal de Justícia ha d'arribar hasta el Tribunal Suprem. El Tribunal Suprem és el que al final ha de dir de que no va ser delicte el 1 d'octubre. Vale, sempre. En qualsevol tràmit judicial, els recursos del Tribunal Constitucional o el de segona instància se transmiten al de primera instància perquè primera instància perquè resolgui la qüestió per ordre de la segona instància, sí. Vale? Però tot això són tràmits. És temps. Tenim una sentència donant-nos la raó, Vale. Aleshores, què ha passat? La qüestió és que Marchen és una persona molt, molt intel·ligent. Molt intel·ligent. I es va donar compte que si el dilluns deia dia que
que se le aplicaba la amnistía, ¿vale? Podía anar al Tribunal de Justícia Europea mitjançant una prejudicial. Els exiliats podrien tornar. Però com l'estratègia de l'exili és poder tornar a fer lliurement i unilateralment el referèndum, tindríem la raó, però la prejudicial paralitzaria els efectes. Quant de temps? De 3, 5, 10 anys. Vale? Ho podia haver fet Marchena. Vale? Diu, us dono la raó, però d'aquí no podreu fer res en 5, 7... Però, esclar, li va poder més mantenir la seva primera postura, la de sempre, que és un delicte, que els fets són delictius. A veure, tot això que estic explicant és perquè el que interessa realment és acortar el temps perquè sigui efectiva la possibilitat de tindre les mans lliures per fer un referèndum unilateral, un altre referèndum unilateral. Com que, per què me vaig alegrar? Sí, perquè la situació és la següent. El Tribunal Suprem, al haver no acceptat la tesis de la malversació, vale, els fets, no aplicar l'amnistia, ara, immediatament, hi ha recurs ante el Tribunal Constitucional. No hem d'esperar 5 anys al Tribunal de Justícia digui la seva, ens doni la raó. Vale? El Tribunal Constitucional ja, a veure, estava passant, no, després de l'estiu. Ara no són, hi ha el permís, el recurs de súplica i el d'alçada a la sala d'apel·lacions del mateix Tribunal Suprem, però això són dies i serà ràpid perquè això s'ha de resoldre abans de l'1 d'agost que tots els jutges se van de vacances. Els jutges importants, l'alta judicatura, tots el 1 d'agost de vacances. Tot l'agost. No 10 dies. Aleshores estem parlant de l'1 de setembre. Però no són 10 anys o 5 anys. ¿Vale? Hi ha gent que diu que el Tribunal Constitucional donarà la raó perquè és espanyol. Donarà la raó a Marchena. Pot ser que sí o pot ser que no. El que sí que sabem que ara mateix la mateixa definició de delicte de malversació aquesta setmana passada i aquesta setmana, en el cas dels ERES d'Andalusia, està dient el que diu de la malversació la jurisprudència europea, que ha d'haver un benefici patrimonial, o sigui, diners a la butxaca, i està revocant les sentències dels polítics dels ERES. Aquest és això és una qüestió d'argument. És clar que el Tribunal Constitucional pot dir per als andalusos sí i per als catalans no, blanc i negre. I això no és prevaricació, en tanto. O sigui, els tribunals que fan jurisprudència no prevariquen. Poden canviar d'opinió d'un dia per l'altre. Però no prevariquen. Prevariquen els inferiors que incompleixen jurisprudència superior. Això és la prevaricació.
Vale? Quan hi ha una jurisprudència d'un òrgan judicial superior claríssim, i si el jutge, el cas d'Aguirre, clar, té una ordre de la segona instància de l'Audiència Provincial de Barcelona i se l'està saltant. Clar, això no, tu no pots canviar d'opinió si el superior ja t'ha dit blanc, blanco i en botella. No. Va. Aleshores, el Tribunal Constitucional. El Tribunal Constitucional, sí, és veritat, pot dir andaluses, Andalusia, els polítics andalusos del PSOE no han malversat i els polítics catalans independentistes sí que han malversat. A veure, ho pot fer, es pot trobar. Però què passa? De que immediatament immediatament es pot presentar recurs ante el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, directament, a través de l'article 263, no el 267, que és la prejudicial, el 263, que és un recurs directe. O sigui, l'últim òrgan judicial nacional ha dit una cosa, jo no estic d'acord, i lo justifico, presento un recurs ante el Tribunal de Justícia d'acord amb els drets fundamentals, que és el que tracta, perquè això és drets fundamentals, a ser tratat justament. Vale? I això, que és immediat, també pot té el seu temps, però menys que una prejudicial. Aleshores, la via que ha elegit decidit el Tribunal Suprem acorta els efectes, és més ràpid per aconseguir l'efectivitat de tindre la raó. En lloc d'utilitzar Marchena, te dono la raó, però no serà efectiva fins que la prejudicial es resolgui, que són anys, no te dono la raó, passa al Tribunal Constitucional, el Tribunal Constitucional, en qüestió de, pues, d'aquest any, de final d'any, pues ja podes estar perfectament tot en el Tribunal de Justícia. El Tribunal de Justícia, en un cas normal, sol pot tardar 3 anys, no 10. Vale? Però aquí hi ha una altra cosa. Pot haver acceleradors? Un accelerador. Alguna circumstància que obligui a que tot sigui resolt per octubre. Sí, existeix aquesta possibilitat. Quina possibilitat? Pues, tu has dit, és això, que els exiliats, el president Puigdemont, intencionadament torni i accepte ser detingut. La detenció fa que tot obligui a una resolució immediata. Immediata vol dir, a veure, per exemple, ha de depender en què situació en Espanya estigui l'amnistia, si està en el Tribunal Constitucional encara o ja ha passat al Tribunal de Justícia Europea. Per mi el millor és que estigui encara en el Tribunal Constitucional, perquè obliga a que el Tribunal Constitucional s'esmolli. Com una detenció, eh? Una detenció. Si no hi ha detenció, pot... Vale. Però la detenció... està la qüestió de l'article 277.4, vale, del Tratat de la Unió Europea, els prejudicials, que expressament diuen que si hi ha un detingut,
el tràmit ha de ser ultraràpid. Té un nombre d'aquest tràmit, que és qüestió de, no de dies, de mesos, de pocs. ¿Vale? Però es dona altra circumstància, és que el Toni Comín és eurodiputat. I el que li afecta al president li afecta a Toni Comín. I com és eurodiputat i està pendent encara els recursos de... El president Puigdemont ha renunciat a al sobres, ja està fora, però Comín queda. Hi ha qüestions... El Toni Comín pot demanar immediatament l'empar del Parlament Europeu i forçar un pronunciament del Parlament Europeu ante una detenció. Tenint en compte de que el president Puigdemont és diputat al Parlament de Catalunya. Un diputat del Parlament de Catalunya té immunitat parcial. Què vol dir això? No té immunitat per ser investigat, per ser acusat, per ser processat. No ha, per ser processat no ha que demanar un suplicatori al Parlament, però no pot ser detingut ni encarcelat. ¿Vale? Estaríem parlant d'un un polític que té immunitat i que el Tribunal Suprem lo fiquen a presó con causes dintre de la justícia europea, con companys con immunitat total en la mateixa causa. Això pot ser una bomba bestial. Con un president que té tots els ressorts propagandístics, periodístics a Brussel·les, la capital de la Unió Europea. Això me sembla a mi de que el Llarena no ho farà. No ho meterà, no ho ficarà a la presó. Lo detendrà. Lo detendrà. Perquè ho diuen. Diuen tantes coses. Perquè sempre hi ha interessos darrere del que es diu. No. A veure, els polítics són polítics i el joc polític té aquestes coses. Els enemics diuen constantment... Bueno, és igual, és un altre tema. Aleshores, vale. Després parlarem més. Sí, no fem ara preguntes perquè llavors tallarem el fil, que deixi fer l'exposició. Sí, perquè és que me queda molt poc, que me queda molt poc. Vale. A veure, l'amnistia hem dit de que és una eina. O sigui, és una obligació, una imposició, vale, de gent al qual no li pots dir que no. Sobretot no els pots dir que no, perquè darrere està la tercera opció, la tercera imposició, que és la resolució del conflicte. Són tres, recordem que el Consell d'Europa va dir tres imposicions, indult, amnistia i resolució del conflicte. Sí, resolució, una persona va dir, resolució del conflicte dintre del marc constitucional espanyol. Sí. Però la qüestió és de que dins del marc constitucional espanyol no és la interpretació dels jutges espanyols, és la interpretació dels jutges europeus. Aquesta diferència, que és tècnica, s'ha d'entendre correctament. Quan la Unió Europea, a través del Consell d'Europa, diu que s'ha de resoldre constitucionalment el conflicte català, no està dient que Catalunya no pugui ser independent d'Espanya, que és el que diu la Constitució espanyola. ¿Vale? Perquè aquí hi ha un tema que està a que a Espanya no es vol admetre. No,
no pot ser que Catalunya sigui independent, lo diu la Constitució. No, lo que diu la Constitució és de que Espanya no pot ser indivisible d'acord a la interpretació internacional. La interpretació internacional és que ningú estat estranger te pot invadir un part del teu territori, vale? I trossejar el teu estat. Això és normal, això passa en qualsevol democràcia, constitució normalitzada, vale? Però si la secessió, és interna, el que diu, es diu secessió interna, que és per voluntat pròpia democràtica d'una part del territori nacional, i tant que és legal. Vale? Això s'ha de tindre en compte. Vale? Aleshores, la tercera posició del Consell d'Europa, que és la resolució del conflicte, precisament és el que està passant a Ginebra. És això. Les converses a Ginebra és l'intent, l'obligació de les parts. Pedro Sánchez no ha anat a Ginebra perquè, mira, li ha semblat bé. No. Acceptar anar a Ginebra perquè li han dit a Ginebra. Ginebra, Suïssa, quan al començament he parlat, qui és el nucli dur del Consell d'Europa? La Unió Europea més l'EFTA. Quin és el país més influent de l'EFTA? Suïssa. Qui és l'organisme que s'ha dit que està darrere de, com a mediador en pues un organisme que depèn del govern suís i de la Cruz Roja? O sea, és el top. És el top de mediacions. Això té la seva importància. Molta. És una exigència del Consell d'Europa. Bueno, no sé què explicar més, perquè me sembla que l'he deixat claríssim. De l'amnistia, què és lo important? El fi de la repressió? Sí, és important. És important. Però és més important aconseguir un escenari en el qual Catalunya pugui ser independent. O no? O sea, m'imagino que qualsevol represaliat donaria per bo el dany que ha sofrit, tot el que ha sofrit, si al final se't dona compte de que, ostres, que ara ja puc ser independent. M'imagino que això tothom ho faria. És a dir, ostres. La qüestió és de que s'ha d'entendre. S'ha d'entendre què és el que està passant, el context, què és la situació, que l'amnistia és una eina, acceleradora del reconeixement dels drets de grup identificable. Com podem renunciar a aquesta definició del Tribunal de Justícia Europea? Si ja ho tenim ja a l'abast, doncs pues no, és el que ha fet Gonzalo Boye. A mi m'imposen una llei d'amnistia que me pot deixar tot el guanyat al calcalaix i no pot utilitzar tot el que he guanyat, m'ha tant de mans, o le dono la volta i ara te fico això i tu a veure què camí agafes. I per mi el Tribunal Suprem ha agafat el millor camí per aconseguir el menor temps efectiu per tenir clar que tu pots, que Catalunya pot ser independent, o sigui, pot presentar, pot convocar unilateralment, sense acord amb Madrid,
simplement perquè el govern de la Generalitat ho vol, pressionat per el poble, un referèndum. Renunciar a l'1 d'octubre? No. Jo tinc un amic que, discutint aquesta situació, va fer una proposta en el grup i me sembla fantàstica. I ens tocarà, en els temps que corren, deixant les coses clares, que no s'ha de renunciar a l'1 d'octubre, perquè es va fer i es va guanyar, i es va guanyar la legitimitat. Però necessitem la legalitat. Hay que buscar la legalitat. Com es pot fer? Es pot fer mitjançant que el Parlament de Catalunya tingui la majoria de diputats independentistes i fes una declaració institucional d'aixecar la llei. Desgraciadament, ara sembla ser que no estem en aquest terreny. O ens forcem a convocar un altre referèndum sense renunciar a l'1 d'octubre per a ratificar la llei. Que això tècnicament seria, la Unió Europea no pondria, seria el que acceptaria millor la Unió Europea, perquè com ha de l'1 d'octubre a aquestes dates ha hagut diferents convocatòries electorals, hi ha hagut diferents resultats. Anar a la Unió Europea a reclamar un resultat d'un referèndum que després el Parlament ha anat pujant, baixant, ara mateix l'unionisme guanya, el independentisme... Ens posaran les coses difícils. Però si tu li dius a la Unió Europea, ei, i un referèndum de ratificació de la DUI, que és una actualització, diria que sí. I és això. Aquest és el camí. Jo estic content amb la decisió del Tribunal Suprem, com a conclusió, per una qüestió de plaços, de temps, d'efectivitat. El que he dit abans de l'exemple de la sentència judicial que et dona la raó d'una deuda i després has de fer efectiva, tal, tal, tal. Si me fan la pregunta, i quant de temps? Que és la pregunta sempre. Quant de temps? Pues això me sembla que no ho sap ningú. Però sí que tinc clar de que és bastant menys temps de l'altra via. La via d'haver acceptat donar-nos la raó de que no va ser delicte, el de malversació, ¿vale? I patada al Tribunal de Justícia Europea. Aleshores, jo per això estic content. Bé, ja està. Molt bé. Una vegada més, no sé com tu fas, Koldo, però sempre ens deixes amb molt, molt optimistes, amb moltes ganes de que això realment passi i sortirem tots d'aquí contents. Els que heu vingut altres vegades amb les xerrades del Koldo, sempre passa el mateix, que tots sortim contents d'aquí. Després els espanyols s'encarreguen de fotre-ho en l'aire, però bueno, almenys avui això no ens ho traurà ningú, que sortirem contents d'aquí. Demà ja en parlarem. Val, llavors ara el que farem serà obrir un torn de preguntes i qui vulgui de vosaltres fer alguna pregunta, doncs jo em trec el microquet i us ho vaig passant a vosaltres i aneu fent la pregunta i el Koldo doncs ja ens contestarà. Bueno, ratifico la pregunta d'abans, és a dir, la del Toni Comín, d'una banda, i de l'altra no entenc el Marchena. No l'entenc. Vull dir, si ell, òbviament, sap exactament el que has dit tu, per què no ha anat per la via lenta? Que mal, dius, mira, qui dia passa, any empeny, no? Toni Comín. Vale, són dues preguntes. A veure, qüestió de relats.
Aquest matí he llegit en un mitjà de comunicació de casa nostra que deia que Toni Comín no és eurodiputat. Com que no és? Toni Comín està el dia 17 o 16 és eurodiputat. Encara és eurodiputat. I té tots els privilegis. I el dia, l'únic que està en qüestió és que si el 17 li donen la credencial per tornar a entrar al Parlament Europeu o no. A veure, Toni Comín, per què no el dia 17 no li donaran la credencial? Si ara és eurodiputat, la jury, el Vázquez, va presentar la sol·licitud a la Metsola, a la misma que va ser la presidenta del Parlament, fa mesos, una sol·licitud de que li treueix la credencial. Metsola, què va fer? Agafa esto i el calaix. No es va pronunciar. Per què? Perquè sap que si li treu la credencial a Puigdemont i a Comín, perquè encara era, Puigdemont era eurodiputat, immediatament Boye presentava un recurs d'urgència entre el Tribunal General de la Unió Europea, com cautelaríssimes, i li donaria la raó. Aleshores, d'aquí a pocs dies, normal és que li donin per al segon mandat, una renovació de l'acta. Això no és normal. Una altra cosa seria molt, molt estrany i entrar en un terreny que jo m'imagino que la Mazzoli, el Parlament Europeu, no voldria entrar. Perquè, a veure si és necessitat, a veure, se va enfrontar al Tribunal de Justícia. Con això vol dir que hi ha una sèrie de relats. O sigui, és dir, Espanya està perdent tant que necessita nous relats perquè els catalans tinguin... Perquè els catalans són un poble... Vull dir, jo soc català, no, jo soc basc. Vale? Però a vegades he de fer aquest... Vale? Ho ha passat tan malament en tants segles i tal, que hi ha la por aquesta innata del català i en Espanya els ideòlegs estan utilitzant aquesta neguit del poble català. Ai, què passa? Irà tot mal? Què passarà alguna cosa? I lançar relats a veure si... A veure... que molts d'aquests relats són per desviar l'atenció perquè hi ha una cosa que les ha sortit malament. De seguida, no deixa que el poble català estigui content, li fica una altra història i a veure si pica. I, bueno, jo és el que veu. És a dir, puc estar equivocat, com qualsevol persona, però és la meva impressió. Del cas de Comín. Del cas de Marchena, per què ha decidit... perquè... A veure, per a un jutge, sobretot un jutge de l'alta judicatura, canviar un criteri jurídic és molt difícil, per una qüestió personal. Va dintre del seu tarannà. Se suposa que són persones molt preparades... molt preparades, que quan ja han dit la seva, canviar de parer és molt difícil. Si et pot més l'ego que el... Jo no diria que ego, és una qüestió... és una qüestió de raonament, de... Sí, no,
És que s'ha de tindre en compte que el jutge et dicta resolucions i han de ser molt motivades, molt... I un jutge que estigui canviant de criteri, la mateixa professió no la considera un bon jutge. Sí, aunque estigui equivocat, per això estan els recursos, és una mentalitat. Contra més anys estàs de jutge, més tens interioritat aquesta... No m'escarca, és que és una manera d'actuar. És la pròpia. És demostrar que és infal·lible. O sigui, un jutge ha de ser... Però també serà fotia, va dir que el 1 d'octubre va ser la botifarrada. Quins collons? Que es posen fotos de la gent. Home, quina barra. Bé, és això. Bona nit o bona tarda. Jo tinc un petit dubte que has dit per la DUI s'ha de ratificar la Unió Europea. La Unió Europea a qui et refereixes? Al Consell Europeu. Al Consell Europeu. No els diferents països. Ni la Comissió ni el Parlament, el Consell Europeu. D'acord. Els 27. Molt bé. I en acabat, volia saber la teva opinió de la nova, del nou secretariat de l'ANC que vol fer, no, vol fer enfrontament amb Espanya, no? És una cosa positiva? Sempre. O... Qualsevol enfrontament. O sigui, ho he dit, és una qüestió personal, eh? És a dir, a veure, la via unilateral i la via negociada, qualsevol de les dues vies, necessita d'una activitat, de la salsa de la vida de les negociacions, que és el carrer. Moviment al carrer, pacífic, però està constantment... perquè és això, el que és aquesta dita castellana, qui no llora no ama. O sigui, el carrer ha d'estar mobilitzat, entre altres coses perquè s'ha de marcar els polítics d'aquí, els que estan negociant. Han de sentir l'alè en el clatell. Que no hagan coses que no han de fer, que no es rindeixen. I si els serveixes de que hi ha apoi que estan con ells, si fan... Si, posant durs i tal, doncs millor. Però la mobilització al carrer, l'ANC sempre ha sigut això i ho ha de ser. Jo solament puc demanar a l'ANC que aquestes mobilitzacions no siguin sempre en Barcelona, que les reparteixen pel territori. El 1 d'octubre sí que ha de ser en Barcelona, però deixa que les territorials fessin altres al territori. A mi m'agradaria que la ANC, per exemple, al mes d'agost, tothom hagués organitzat a Salou una manifestació, la Virgen d'Agost, però de tota... No, organitzada per les d'aquí? Sí, sí. Organitzades per aquí? Però autobuses de tot el territori. Vale? 100.000 persones a Salou de tot el territori. Almenys 4 a l'any, una cada trimestre, a Lleida, a Girona, a territori com en Xisalou, aquí a Tarragona. Vale? És una proposta meva. Això de la immunitat, parcial, què vol dir? Bueno, que no és completa, però clar. Però què és, el 50%, el 60% o...? Ho he explicat abans. Del règim d'immunitats hi ha de molt tipus. Vale? Hi ha països del nord que tenen una modalitat, Espanya té una altra,
i Catalunya té una altra. Això està establert en el reglament del Parlament. Vale. Els diputats del Parlament de Catalunya tenen una immunitat que és per la detenció. Per la seva detenció. Per no poder ser detinguts. El sistema francès, vale? Que és que els diputats no els poden detenir perquè són representants del poble i han de tindre llibertat, vale? I no poden ser detinguts per ninguna causa. Aquesta és la parcial, perquè l'altra, la total, és que no pot ser ni investigat. Vale? I per ser investigat has de demanar un suplicatori als mateixos companys del diputat perquè te donin aquesta te donin el seu vistoplau. És a dir, els companys, els altres parlamentaris, fan una votació i diuen te treuen la immunitat, vale? Perquè el jutge t'investigui. Vale, és el que el Parlament Europeu funciona així. És suplicatori al Parlament Europeu dels eurodiputats, es va demanar el suplicatori, es va aprovar el Parlament Europeu, va aprovar el suplicatori, sí. Llavors, si el Puigdemont és diputat de la Generalitat, no el poden agafar. No, a veure... Bueno. Tampoc podria ser detingut. Com? En l'espírit de la llei, del reglament, tampoc podria ser detingut. Però hi ha una frontera de les detencions, hi ha una frontera. A veure, a ningú de nosaltres, si no hem comès cap delicte, tampoc podem ser detinguts, vale? Pel carrer. Però sí que un policia es pot parar, preguntar qui és, demanar la identificació i, si no ve clara la cosa, te pot portar a comissaria. Bueno, com va passar fora i després el va retornar. Vale. Aquesta detenció policial ha d'estar molt justificada. Això ho saben les policies. Diuen... Eh? Sí, ha d'haver una justificació plausible. Vale. Vale. Lo que passa és que en el cas del president hi ha una ordre de detenció prèvia. Hi ha una ordre de detenció vigent. Vale? Una ordre de detenció que, per cert, el Llarena ha tornat a emetre una ordre de detenció. És la tercera. Que és recent. Va decidir de que no l'aplicava la llei d'amnistia i en quan hi va, com no li aplica la llei d'amnistia, ha tornat a emetre una ordre de detenció. O sigui, aquesta nova ordre és de data d'aquest dilluns. Vale. Una ordre de detenció al president, aquí hi ha... Els juristes no estan d'acord si es pot ser detingut o no pot ser detingut. Vale. Bueno, jo sóc del parer de que no hauria de ser detingut, que no es pot ni detenir. Però, és clar, qui fa la detenció és un policia i si li consta en el sistema informàtic que ho ha de detenir, la detenció es produirà. I després les responsabilitats de cadascú ja passarà el que va passar. Vale. I la detenció es porta ante el jutge. I el jutge ha de transformar aquesta detenció, diguem, preventiva en una en un ingrés a presó. El difícil és impossible. A veure, transformar una detenció en ingrés de presó provisional a un parlamentari no es pot fer.
Aquí estan parlant que sí. No. No. La retenció, una altra cosa, és un ingrés de presó. Això. Ah, vale. Podia ser com va passar quan presos polítics, vale, en aquell octubre, novembre del 17, vale, però va poder ser perquè els va aplicar un article de la Llei d'Enjuiciament Criminal que deia que si estaven acusats de rebel·lió es podien deixar de ser diputats i podien ingressar en presó. A banda, va ser. Però aquí és malversació de fons públics. No està dintre d'aquests supòsits. Per tant, ingressar per malversació, per una suposada malversació en presó, jo no ho veig. Però no vol dir que no pugui ser, però ja seria ja el... no sé. No sé com qualificar-lo. Sí que és veritat que la justícia espanyola no s'està acostumant a fer coses que són impensables. Vale? Però precisament això, és clar, el president pot recurrir directament, perquè hi ha una cosa que no s'està dient. El president té una causa. Té diverses causes al Tribunal de Justícia, però sobretot una. El fet que ja no sigui eurodiputat no vol dir que aquestes causes s'han arxivat automàticament. No per la personació dintre de la causa. La causa continua viva. ¿Vale? Hi ha causes d'eurodiputats que la resolució del Tribunal de Justícia va tardar tant de que la persona, el diputat, ja feia 10 anys que ja no era eurodiputat. Això era en temps que la justícia europea hi va més lenta. Vale? Són coses així. A veure, el que vull dir. Hi ha una causa en la qual el Llarena es va cabrejar molt. Aquesta causa del Tribunal de Justícia en la qual, suposadament, després de que el juliol de l'any passat va sortir la perjudicial del Lluís Puig, vale, es va presentar va sortir la resolució del Tribunal General de la Unió Europea sobre la immunitat. I es va presentar recurs al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I Llarena es va cabrejar molt perquè li va demanar a Gonzalo Boye que l'expliqués a ell, en la seva causa, si havia demanat cautelars al Tribunal de Justícia de la Unió Europea. I el Gonzalo Boye li va contestar: oiga, vostè no me pot fer aquesta pregunta. Si té dubtes, si jo com a advocat en l'altre tribunal he fet una actuació com a advocat, demanaré directament al tribunal a veure si li contesta. Però que jo li digui a vostè el que he fet en altra causa, en la meva sí que me lo pot demanar, però en altra causa. I bueno, això sembla ser que... Per cert, des de que portem ja un any i mig que estem esperant la nova euroordre, i ha desaparegut. I, a veure, ara s'està donant una circumstància molt estranya, però clar, la justícia espanyola s'està acostumant a fer coses tan rares. A veure, no pot ser de que hi hagi una ordre nacional de detenció i no hi hagi una ordre europea de detenció i una ordre internacional de detenció. Els estableixen que és tot un... O sigui, si tu saps, perquè entre altres coses,
si hi ha un delicte dintre de la justícia que un jutge pot cometre un delicte si no persigue efectivament el delinqüent. I si tu saps que aquesta persona està en l'estranger, tu estàs obligat a perseguir fora de la teva jurisdicció i fer les ordres internacionals de detenció. Llarena no ho ha fet. Avui és dijous, l'ordre nacional va ser el dilluns i portem un any i mig que el Lluís Puig no l'ha demanat. I això que estava contentíssim, el Llarena, de la resolució del Tribunal de Justícia, però sembla ser que després aquella alegria li va durar poc. Tens una oportunitat amb altres persones? Sí, mira, és que se m'estan acumulant les preguntes. Una era anterior a el que havies comentat, que m'he perdut perquè quan has comentat si es presenta el president i el detenen, llavors jo m'he quedat pensant i has continuat, em sembla que és una de les respostes, però no sé, i jo pregunto, en referència a això, si no ve pel fet de dir no vull que em detinguin i que no ho veguin, que això també a mi, d'una manera personal, no ho podria veure-ho, però si hi ha d'haver el sacrifici aquest de dir, bueno, doncs no em detenen per escurçar plaços i rotllos, doncs està bé. Però aquí m'he perdut, perquè no sé la conseqüència si no es present, si no es deixa detindre. I no torna. Pel d'això. I després, me contestes, era per lligar el nodo abans de les detencions, que, per exemple, era per lligar el que estava el senyor preguntat de les detencions, la Carla Ponsatí es va presentar i la van detindre. És a dir, jo com, per la meu, jo estic jubilat, però pel meu ofici, jo entenc que no haguessin els Mossos que tinc de detindre-la, i la van detindre. Pregunto perquè si el procediment que hagués tingut que fer el mosso, si et trobes al carrer. El que passa que en aquest nivell, jo no sé si per aquí hi ha soroll i tothom s'escapa o... És a dir, jo no l'hagués detingut, no ho pots fer, perquè tu preguntes al jutjat, què fai? Si tu li... Perquè el jutjat, quan va anar al jutjat s'ho va treure al damunt i va preguntar a Madrid perquè no ho feia abans de detindre-la. La primera pregunta era sobre si el president... Si no torna. A veure, és una qüestió personal d'ell. El que sí que puc dir, perquè és públic, és que abans de tot el que ha passat en aquestes últimes setmanes, el president es va comprometre a tornar. I en un fet específic, que és a la investidura d'ell o de qualsevol altre candidat. Sí. I a això ho manté. Sí, però siguin quan siguin les circumstàncies. Jo ho deia amb la idea de que si davant meu tinc una persona que no són coherents, que ells també fan el que volen, jo puc dir perquè t'he de fer cas a tu, que tu no tens la mateixa honorabilitat que jo. Jo tinc que ser honorable, però tu no. Sí. Per què? M'he de posar a la teva altura. Ara, per l'altra banda, doncs, si ell vol ser com ha de ser, doncs perfecte, si jo no ho discuteixo. Però és que jo no voldria veure el que el detenen. Com no em va agradar la de la Ponsatí. Pel fet aquest, que era eurodiputada i tenia... No la podien detindre i la van detindre. A veure, el que s'ha d'analitzar aquí, almenys jo ho analitzo d'aquesta manera, és de que si ho té clar de que vindrà i s'arriesga a la detenció, és que té clar que aquesta detenció no arribarà més enllà de lo que ell consideri que pot estar detingut. Que té els mecanismes i ho té tot establert, planificat, de tal manera de que posant-se en la pitjor situació possible, que és a dir, que Llarena
el gran, o sigui, vale? O sigui, a presó, tingui, ha de tindre uns mecanismes, és més, Gonzalo Boye ho va dir fa dos dies, és dir, està tot preparat per a aquesta situació. Jo, coneixent el Gonzalo, ho tindrà. O sigui, i això li dona al president una garantia de dir, ah, pues oye, torno. Però, esclar, quan sigui el moment que ell, per a ell, sigui el de més rèdit, no perquè sí. Sí. L'altra pregunta era... Ah, sí, de la detenció, les detencions. A veure, un mosso, un policia, un guàrdia civil, vale? Les detencions estan informatitzades. Vale. Té una ordre de detenció vigent, un sistema informàtic, que és una alarma, quan identifiques a la persona, punt, salta. A partir d'ahí, la detenció està garantida. No li demanis al agent de l'autoritat que qüestioni aquesta ordre, perquè hi ha uns superiors que han donat aquesta alarma, amb una assessoria jurídica, tal, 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 tal. La gent del carrer li surt això, a veure, i ara hi ha dispositius que són... que aquí la Guàrdia Urbana em sembla que comença a tindre, que és con la huella, con la empremta, ¿vale? Però el clàssic és anar a l'emissora i dir central, número de DNI, ta-ta-ta-ta-ta-ta, que ellos allí en po-po-po-po, i li diuen, ah, tinc l'ordre de detenció! Però sabem que és un diplomàtic i un diplomàtic no es pot detenir. Ni que l'agafis... Puigdemont no és diplomàtic. Sí. No, ni la pot aconseguir, perquè jo sé que un diplomàtic no es pot detenir. No. A no ser que sigui flagrant el delit. Flagranti? Sí, infraganti. No per que vagis al carrer? No. Aquesta detenció... Bueno, jo aquí no vull ficar-me en qüestions perquè pot ser qualsevol cosa. Com que anem ja justets de temps, si us sembla hi ha alguna altra pregunta, fem una última pregunta per allà. En primer lloc, gràcies per la vostra explicació. Tot i que amb persones que no som del ram del dret, costa moltes vegades entendre la lògica que hi ha al darrere de la diferent jurisprudència que es va generant davant de les lleis. Però bé, això, ja, per això suposo que hi ha tants magistrats i jutges. Jo... Una cosa, sí, i torno a recordar, jo no soy jurista. No, però... Però en tot cas sí que la lògica és una lògica probablement especial. Jo voldria... Tenia tres qüestions, no sé si puc avançar-les als tres o em quedo amb alguna de les quals. Dues són preguntes i una és un comentari. La primera, en la línia que explicàveu que una mica la conjuntura que es dona ara a l'Estat espanyol per la coalició que ha permès el govern que tenim, és una imposició de la Unió Europea i, per tant, tot el que es deriva després també. No sé si seria possible el supòsit que jo ara us plantejo. En el supòsit que fos possible que hi hagués unes eleccions anticipades i el Partit Popular arribés al poder, entenc que, pel que heu dit, el Partit Popular es veuria obligat a seguir tots aquests passos que la Unió Europea ha anat marcant. Per tant, hauria de fer allò que ara està dient tots els mals del món. La qual cosa resultaria interessant, que potser... Un incís, abans que tornes. A dia d'avui, el Partit Popular encara no ha presentat el recurs de constitucionalitat. Cert. Ahir ho dic. La segona qüestió és que, com que pel que també interpreto, tot és un joc d'estratègies davant d'una legislació interpretable i que, per tant, es pot arribar a mirar de diverses maneres, conto que nosaltres, durant molt de temps, potser hem subestimat la capacitat o la intel·ligència d'aquells que eren considerats els nostres adversaris, diguem-ne no només partits polítics, sinó magistrats i jutges d'un determinat sector. I potser hem sobreestimat la intel·ligència dels propis, d'aquells
que eren afins a nosaltres. I això ens ha fet pensar que nosaltres sí que disposàvem d'unes estratègies que ells no tenien. Jo entenc que amb aquestes decisions que vos heu valorat com a probablement equivocades per part dels jutges del Suprem, ells darrere deuen tenir potser alguna estratègia que nosaltres o no entenem o no sabem veure. Perquè jo no els considero estúpids. Penso que saben el que es fan. Pot ser que hi hagi una altra via, una altra estratègia que ara en aquests moments no m'ha arribat a veure, perquè el seu objectiu és el que és. Evidentment, és derrotar-nos. I si voleu us faig el comentari tercer, abans de respondre la pregunta, que aquest també és un comentari. Amb això de la diferència, de la rapidesa amb què pot arribar a acabar-se tot aquest procediment, per tant, que sigui efectiva la resolució, no sé si amb la situació, amb les condicions actuals que estem nosaltres, ens és beneficiós o perjudicial el fet que es demori, tenint en compte que durant aquests anys s'han destruït tantes coses que ara s'han de reconstruir, tornar a crear aquella il·lusió, aquella visió, aquella capacitat que molta gent vegi que probablement amb la independència aniria millor que no tenint-la. Clar, això s'ha de construir, perquè ara penso que hem aconseguit una part important de la gent tingui molt clar que, hosti, sort que no la vam tenir, perquè és que amb el que tenim al davant potser ens haguem fotut una trompada. Això només era un comentari. Gràcies. Sobre la segona qüestió... La segona era aquesta de les estratègies aquestes que ells poden arribar a tenir, perquè des del meu punt de vista és això, que no, estúpids no ho deuen ser. No és qüestió de que, o sigui, per mi no tenen una estratègia, ¿vale? Però no perquè siguin estúpids, no, són molt intel·ligents, és simplement és un esquema mental. A veure, la gran diferència entre les estratègies és Gonzalo Boye. No hi ha una altra diferència. ¿Vale? S'ha demostrat durant tot aquest temps que tots els abogats, molt bons abogats de la nostra part, no estaven ni siguen estan preparats per al que és el dret europeu. I el mateix passa amb els abogats de Madrid, els jutges. El dret europeu és un gran desconegut per a tota la professió. És un gran desconegut. Hi ha molt pocs abogats que entenguin el dret europeu i a la vegada siguin abogats estratègics. Me sembla que les dues qüestions dels que jo conec solament és Gonzalo Boye. Aquesta és la gran diferència. Una persona que ha sabut fer molts passos endavant, planificar estratègies a anys vista, carpetes preparades per a qualsevol supòsit, dintre del coneixement del dret europeu. Aquesta és la gran avantatge i la resta no és menystenir els abogats, perquè no, perquè són bons, és simplement portar, Gonzalo els porta a ells 20 anys d'experiència tractant dret europeu i a més dret penal, perquè dret administratiu, dret civil, sí que hi ha els grans abogats de les grans firmes d'aquestes d'abogats, tres cases i tot, doncs clar que tenen abogats especialitzats d'anys en dret europeu, però és en mercantil, civil, però en penal són quatre comptats, entre altres coses perquè Espanya nunca ha cregut en el dret europeu i per a un abogat primer ho has de creer i després especialitzar-te, guanyar experiència. És un camí llarg i aquesta és la sort que ha tingut
el moviment independentista, l'exili, que va trucar a la porta un determinat abogat, aquest determinat abogat. És això, no més. De l'altra qüestió era... Si no ens diria malament, tenia més anys per poder arribar a consolidar el procés de la independència i tornar a plantejar un... Vale, sí, vale. Ja, sí, sí, ja, ara he agafat el fil. És veritat, sí. Es necessita temps per refer. Però també és veritat que les coses es pot refer si hi ha una visió de l'horitzó clara. I el que els necessitem ara mateix és que entre les dubtes d'un, d'altres, d'una via, tal, la gent del carrer tingui clar, ostres, la via unilateral és totalment factible i està a l'abast de ja. Amb tenir això és més fàcil tornar a engrescar la gent, que se reactive, però és veritat, se necessita un temps de maduració, de tenir les coses clar i de decisió. Però primer s'hi ha d'acortar el plaç de que la gent, o sigui, que TV3 anunciï en les telenotícies, ¡pum!, la independència és possible per la via unilateral. Aleshores tothom, com? És possible? Ho ha dit el telenotícies. I aleshores la gent, a partir d'ahir, s'engresca. Que l'1 d'octubre no és delicte. Que ho van fer bé. Aquesta és la notícia que ha de sortir en TV3. Nosaltres ho podem, jo ho tinc claríssim, de que això va arrullant i que està a punt. Però, esclar, fins que no ho digui les notícies... Bé, bé, l'última pregunta ja, perquè estem ja gairebé fora de temps. Aquella demanda per 1 euro a la Llarena, no saps com està... No, no. A veure, la demanda d'un euro, la resolució... Sí, però això l'important ja està fet. L'important no és l'euro. Ja. L'important és el de la immunitat diplomàtica d'estat. I això s'ha guanyat. Vale? Vale. L'important és això. És dir, que Llarena, o Llarena no, qualsevol jutge que ha comès una prevaricació, ara pot ser l'Aguirre, si hi ha una demanda i està en curs, no pugui anar a França o a Alemanya, vale, dient, ei, que jo tinc immunitat, a mi no me... No, vale? No. O sigui, això ja està clar, és el que se va guanyar. Vale, això de que Llarena va dir que ell com el rei, immunitat d'estat, i que quin eren els belgues per a un procediment contra Bèlgica, contra una persona que té immunitat d'estat. Això, pues, va... Això era lo important. L'euro... Por eso era un euro, eh? Molt bé. Bé, jo voldria afegir una cosa amb tot el que ha dit el Coldo, que el Consell de la República ja fa mesos, i ara, a hores d'ara, doncs ja es pot explicar perquè ja és conegut això, des del mes de febrer hi va haver a Elna, hi va haver una reunió, bueno, la primera assemblea territorial de consells locals. En aquella reunió a Elna hi vam anar representants de diferents consells locals de tot el territori, i en tancat, sense gent de fora, ni premsa ni tot, el president, i estic parlant del mes de febrer, ja ens va dir que ell, la seva intenció era tornar. En aquell moment no va ser molt precís amb quan va dir que tornaria, però més endavant, també amb reunions tancades dintre del Consell, que fem reunions nacionals, ell amb algunes reunions es connecta per Zoom, i doncs, hi ha unes converses entre el president i nosaltres que estem allà al Consell, dels consells locals, i el que sí que ens va dir és que ell
al Consell, amb ell encapçalant-ho ell, tenen preparats diferents alternatives per tornar. És a dir, han estudiat diferents escenaris per tornar. És evident també que una cosa és la voluntat de fer alguna cosa i una altra cosa és que en funció de la resposta espanyola doncs l'obliga a potser canviar aquests plans. Però que el pla de tornar, que ara ja és públic perquè ell ho ha dit a la sessió d'investidura, abans d'això, diguem-ne, hem tancat dintre del Consell de la República, això ja ens ho va dir, que ell volia tornar. El que ens va dir és que no sabia ni quan ni de quina manera, perquè hi ha plans que no és només anar a Barcelona amb aquesta retornada, sinó que hi ha previst una sèrie d'escenaris de retorn al territori de diferents opcions, és a dir, d'anar a més llocs del territori. I això està estudiat i planificat. Si serà el pla A, el B, el C o el D el que s'aplicarà, no ho sap ningú, no ho sap ni ell, perquè tot depèn de com vagin les coses, però que això no és un rampell ara perquè hi va haver les eleccions ni perquè ara ha sortit la llei de l'amnistia, sinó que us puc assegurar que el mes de febrer, així hem tancat, ja ens ho va dir, sense concretar. Per tant, jo vull pensar que d'una manera o altra, més aviat o més tard, tornarà amb el risc de detenció o sense el risc de detenció, per la sessió d'investidura o no la sessió d'investidura. De moment, aquest és el criteri vàlid, però perquè primer va dir que només vindria si ell era el candidat a ser investit com a president. Després ho va canviar dient que vindria fos ell o fos un altre. Per tant, aquestes coses van canviant. O sigui, agafar el pèl de lletra és difícil, però que sapigueu que la intenció hi és de fa temps en aquest sentit. I ja per acabar, que estem fora de temps, agraïs sobretot a en Koldo perquè aconsegui que sortim d'aquí optimistes, que no serà l'última vegada que el cridem perquè vingui. Gràcies a vosaltres per vindre. Estem en moments, com s'ha dit per aquí, que s'ha desfet tot, s'ha fet molt bé moltes coses, però jo crec que la brasa encara hi és. No hi ha flama, però hi ha la brasa. Per tant, els que estem aquí i els que no estan aquí però que continuen això, doncs que pensem que som brasa i que no s'apagui. I llavors, amb tot això que també s'ha dit que cal de mobilització, doncs és una petició que us faig, és que quan hi hagi una mobilització per alguna cosa, doncs hi posem el nostre gra de sorra, que sigui la nostra presència i que ens fem veure. Per tant, no us quedeu a casa i sortiu a demostrar i a visibilitzar sobretot els espanyols que hi continuem sent, perquè ells se pensen que ja no hi som. I els hem de demostrar que encara hi som. Gràcies. Gràcies.